molta gent amb el discurs de la por està dient sempre que què farem quan siguem independents perquè som un país meravellós i com la Galdón, que se n'en foten i tota la història. Doncs precisament aquí és on hem d'incidir. Quan som independents tenim un partit que podrà canviar i capgirar quantitat de lleis inútils, estrafalàries, i que fan anar malament la indústria d'aquest país perquè un partit com el nostre pugui, diguem, donar unes lleis per l'empresa, els autònoms i per la investigació. Semblar-se a Israel, a Noruega. I és això, la reflexió, diguem, per discurs de la por i, diguem, la pregunta de com podem arrossegar els territoris fora del Principat. No sé jo. Bé, respecte al País Valencià en concret i a tota la perifèria en general, existeix el centre i la perifèria en qualsevol nació i en la nostra encara més per les divisions administratives que hi ha, i sempre el centre té més molla nacional, més possibilitats, més contingent humà català que les perifèries i més possibilitat de tirar endavant com està veient-se, però no és ara una novetat. Això ha sigut una constant al llarg de tota la història. Però per no fer-ho molt llarg en tota la història, anirem només a èpoques recents i a aspectes estrictament polítics. La lluita contra el franquisme va moure l'Assemblea de Catalunya. Bé, a banda de partits, l'Assemblea de Catalunya va ser un referent i aquest referent, al cap de poc temps, teníem l'Assemblea Democràtica de Mallorca i teníem, jo vaig protagonitzar tota aquella època, va ser un dels protagonistes, la taula de forces polítiques i sindicals del País Valencià. Tot fet a imatge i com a emanació de l'esperó que significava l'Assemblea de Catalunya. Després, fins i tot, en la qüestió de la reivindicació estatutària, en el temps que reivindicaven tots l'autonomia, aquestes autonomies que ja s'han envellit i que ja són inservibles, però que hem hagut de pagar, de transitar per aquest camí, doncs també comença la qüestió en el Principat i s'encomana a tota la perifèria. Doncs amb la independència passarà igual. A la independència passarà exactament igual. Serà un efecte encomanadís cap a tota la perifèria, perquè a més, una vegada el Principat alliberat, resulta que s'acaba l'espoli del Principat, però Espanya no té altra manera de viure econòmicament que espoliant, fins i tot espoliant la seva pròpia perifèria castellana, és a dir, la gran macro monstre en Madrid de l'acord, abans l'acord i ara l'acord actual, perquè continuen sent un acord, però vaja, Madrid, aleshores espolien a tots aquells que tenen a mà. I en principi espolien les Amèriques, quan ja no tenen les Amèriques ens espolien els altres, i quan ja no tindran el Principat centraran més encara l'expoliació, que ja la tenim a uns nivells, especialment les illes, altíssims, d'un percentatge del 16%, crec que és sobre el producte interior brut, en les illes és més alta encara que el Principat, percentualment. L'expoliació encara s'incrementarà més sobre les illes i el País Valencià. I això provocarà indefectiblement independentistes. Independentistes per motius justament de l'expoliació econòmica, a banda de l'independentisme per motius estrictament nacionals, culturals i lingüístics. És a dir, que aquesta nova situació provocarà, a més, provocarà un increment de l'independentisme al País Valencià i a les illes, i a més nosaltres i vosaltres, hem de comptar que en el tema del futur un dels objectius principals de la Catalunya Principat independent és ajudar generosament tota la perifèria, com a una obligació permanent. I fins i tot el dia de la declaració el referèndum on deixaran fer, la consulta on deixaran fer, i plantejarem una declaració. Igual que en la llei anterior ja estava, en aquesta declaració hauria d'haver una de les clàusules que digués la independència del Principat de Catalunya queda oberta a la incorporació, quan les respectives poblacions ho voldran, dels territoris limítrofs de parla catalana. És a dir, ja d'entrada dir que la independència del Principat queda oberta. Això per assentar el precedent, però després l'ajuda, perquè com diem allà, i aquí també, amb diners, torrons. I després, si n'hi ha ajut, hi haurà incorporació. I aquestes incorporacions, tècnicament, això és el que encara s'haurà de perfilar. Podrà ser una incorporació de tipus, una oferta confederal, per a que les illes totes en bloc s'afegeixen, en el País Valencià tot en bloc s'afegeixen,
Fixeu-vos que aquesta oferta no pot ser d'aquest tipus exactament per a la Franja d'Aragó, que no és ninguna unitat administrativa. La Franja d'Aragó, la incorporació no haurà de ser, pot ser tota d'una, sinó potser és per poblacions o per comarques, que vulguin, si majoritàriament Fraga decideix, majoritàriament, davant de les instàncies internacionals, davant d'Espanya i davant de Barcelona, que vol incorporar-se, doncs això pot prosperar. Evidentment, sempre que hi hagi voluntat popular majoritària. I això s'ha d'ajudar, i la independència del Principat esperonarà i incentivarà tots aquests processos. Així ho veiem molta gent. I la gent al Principat estan tots els que som, diguem-ne, més catalanistes i els coneixen el barri i tal, però gent normal. És a dir, Josep, i el passaport això quan ho tenim? I tu em podràs proporcionar un passaport i no sé què, o sigui, ja estan interioritzant el tema de la independència com una cosa, diguem-ne, de demà passat. Tres consideracions amb el que deia el Josep, començant pel tema del passaport. No, efectivament, és a dir, una independència vol dir la sobirania. I per tant nosaltres considerem nacionals catalans a qui nosaltres ens doni la gana de considerar nacionals catalans. I per tant s'obrirà les portes a que qualsevol ciutat del País Valencià, de les Illes, de la Catalunya Nord o de la Franja pugui demanar i sol·licitar la nacionalitat catalana. I a partir d'aquí, senzillament el que hi haurà és, digue-li, un tràmit que aquella persona demostri un coneixement de la llengua catalana, un coneixement de la història del país, una estima pel país, i a partir d'aquí podrà adquirir la nacionalitat catalana, com els croats que viuen a Bòsnia tenen la nacionalitat croata. Perquè Croàcia va reconèixer la nacionalitat croata a 200.000 bosnis croats que van acreditar el coneixement de la llengua croata i una estima per la nacionalitat croata, perquè eren croats. I com fa qualsevol nació que reconeix els seus connacionals. De fet, Hongria també ho fa respecte als hongaresos d'Eslovàquia o respecte als hongaresos de Romania, per exemple. Per tant, nosaltres reconeixerem aquesta nacionalitat. Això què vol dir? Doncs, en primer lloc, vol dir una protecció dels nacionals catalans o de les persones que se senten nacionals catalans independentistes en aquests respectius territoris. No és el mateix fer d'independentista al País Valencià amb una doble nacionalitat i la nacionalitat catalana reconeguda, per tant, és la protecció d'un estat al darrere, protegint la teva activitat política i protegint la teva activitat ciutadana, que no pas a la intempèrie com estem tots ara, de fet. Jo crec que això és un salt qualitatiu molt important. Evidentment, l'independentisme que proclami la independència ha de tenir aquesta vocació, perquè si no, en la redacció de la Constitució catalana, si els que declarem la independència no tenim aquesta vocació, no hi serà. La segona és una clàusula constitucional, a la que ha fet referència ja també el Josep. Això ho van fer a Irlanda. A la independència de la República d'Irlanda hi havia una clàusula constitucional on es reconeixia el dret a Irlanda del Nord a tornar a formar part d'Irlanda. De fet, allà més que reconeixer el dret era una reclamació territorial sobre Irlanda del Nord. Bé, en el cas de la Constitució catalana hauria d'haver-hi una clàusula constitucional on es plantegés la possibilitat de crear un estat confederal, és a dir, jo crec que aquí en aquesta clàusula constitucional sí que hauria d'haver-hi explícita una oferta generosa de com anem a constituir aquesta nova realitat estatal. Per tant, un compromís de la creació d'un estat confederal en el cas que el País Valencià, les Illes o la Catalunya Nord volguessin apostar per la realitat estatal catalana. I quan dic confederal vol dir que aquí s'ha de discutir de la distribució del poder. És a dir, jo crec que aquí hem d'anar cap a una distribució del poder com s'entén a Alemanya, per exemple, on no hi ha una capital absoluta, hi ha una capital política que és Berlín, però hi ha una capital econòmica que és Múnich o és Frankfurt, hi ha diferents capitalitats. I en aquest cas, en els països catalans, penso que el Parlament podria estar a Barcelona, però el govern podria estar a València o el Tribunal Constitucional podria estar a Mallorca. És a dir, no tenim per què concentrar les estructures del poder en una mateixa ciutat. Això ho dic perquè crec que en un moment en què el País Valencià i les Illes es veuran
soles davant del perill, per entendre'ns, el fet de plantejar un estat no centralista, sinó un estat confederal amb una distribució del poder, i on la capitalitat econòmica de Barcelona d'alguna manera sigui una cosa natural, però no pressuposada d'inici, crec que és una oferta molt atractiva. I de fet, a l'edat mitjana, els països catalans eren això. Hi havia una rivalitat sana, a vegades no tan sana, però una rivalitat entre València i Barcelona que ajudava a que en determinats moments Barcelona va tenir més protagonisme econòmic i cultural que Barcelona, però que ajudava a que les ambdues ciutats, a través d'aquesta competència sana, prosperessin i es desenvolupessin de forma més notable. No? Sempre des del que és una lleialtat nacional bàsica, que en el cas de l'estat espanyol no hi ha set mai, evidentment. Oi? I la tercera qüestió és l'assemblea de representants electes dels països catalans. És a dir, nosaltres ens comprometem als diputats que declarem la independència, almenys els que la declarem en nom de Solidaritat Catalana per la Independència, a incorporar-nos a una assemblea de càrrecs electes dels països catalans amb aquells diputats del País Valencià i de les Illes i amb aquells regidors del País Valencià i les Illes que s'hi vulguin sumar per crear una assemblea d'electes on els diputats que haguem declarat la independència en el Parlament de Catalunya ens comprometem a difondre el projecte d'independència, a implicar-nos amb la creació de les majories socials i polítiques necessàries al País Valencià i les Illes per assolir la independència nacional. Per tant, hi ha una vessant ciutadana amb el reconeixement de la nacionalitat, una vessant constitucional amb la redacció de clàusules constitucionals i una vessant d'implicació política de dir, una vegada hem declarat la independència, aquí no ens quedem mirant-ho des de Barcelona, sinó que ens mullem i ens impliquem. Jo crec que aquest és un compromís inequívoc de solidaritat que ens permet afrontar la independència per fases amb certituds i amb seguretat. No, d'alguna manera, amb la feblesa que s'afrontava abans que arribéssim a aquest compromís amb el propi Sant, d'una independència del Principat pot deixar allò orfe el procés del País Valencià i les Illes. Bé, si anem amb unes garanties com la que jo i el Josep us hem expressat, em sembla que al contrari, o sigui, redoblem la garantia de que serà pròxima la incorporació del País Valencià i les Illes en tot aquest procés.